Històricament, el territori que abasta la revista Gavarres, que va des del Montgrí fins a la Plana de la Selva, passant pels massissos de l'Ardenya i les Gavarres, fins a Girona, tot aquest territori és un territori que havia estat una zona de producció de vi. Hi havia moltes vinyes, també hi havia olivera, però havia estat molt productora de vi. Aleshores, amb l'arribada de la plaga de la fil·loxera a finals del XIX, tot aquest món es va anar reduint i semblava que havia desaparegut, però amb la revitalització del món del vi han tornat a aparèixer cellers joves que han tornat a fer productes. De fet, les persones que feien vi per autoconsum no han desaparegut mai. Aleshores, nosaltres des de la revista, i en aquest número, el número 34, volem donar una visió de tot aquest món del vi, el que ha estat, el que és i una mica el que pot ser en aquest territori. Bàsicament hem estructurat el treball a partir de tres parts. Una en la qual hem intentat buscar testimonis de gent que encara fa vi a l'antiga. Ens expliquen tant els uns com els altres com el fan i com pensen continuar-lo fent a la manera tradicional. A la segona part parlem també de persones joves que intenten tirar endavant projectes, a vegades agosarats, a vegades experimentals, que produiran o que estan produint vins. Hi ha un tercer grup de productors que ja tenen cert reconeixement, que produeixen vins i en venen a bona part del món ja, no tan sols en el país, sinó a la resta de l'Estat, Europa i el món. També hem anat a veure en Carles Xuriguera, que s'ha associat amb la gent del Mas Patiràs. En Carles Xuriguera és de Torroella i ha recuperat vinya als vessants del Montgrí. I també hem visitat el Mas Oller. El Mas Oller és un celler de Torrent que ha recuperat una antiga zona on hi havia molta vinya. A banda de la gent productora de vi, també hem pogut parlar amb distribuïdors, amb gent que havia estat o que és o que pertany a cellers distribuïdors. A banda dels cellers distribuïdors, també hem parlat amb un enòleg, que és l'Agustí Encesa, que ens ha donat la seva visió del vi i del món que l'envolta. La revista Gavarres ja fa 16 anys que surt a la venda. Som al número 34 i d'alguna manera seguim amb la idea inicial que va començar, amb la qual va començar Editorial Gavarres. La revista Gavarres bàsicament pretén sobretot informar de tot allò que envolta les muntanyes de les Gavarres, l'Ardenya, el Baix Ter, les muntanyes de Begur i el Montgrí, amb la idea de no deixar perdre la memòria d'oficis, d'activitats, del territori, a partir del testimoni, sobretot de les persones. Per nosaltres són molt importants les persones. Sempre anem a parlar amb les persones perquè són les que ens explicaran allò que saben i allò que saben fer, i a partir d'aquestes persones nosaltres intentem transmetre la idea de país petit.